Hola, bona tarda a tots i benvinguts a Ràdio Cambrils. Esteu escoltant El Cant de les Sirenes, on més ben dit, esteu tornant a escoltar, perquè fa un mes i mig que no sentíeu les nostres veus. Ara ja aniríem pel 5è programa si una pandèmia no ens hagués obligat a confinar-nos tancant fins i tot la ràdio. De fet, l'estudi segueix clausurat, però nosaltres teníem tantes ganes de tornar a fer el programa que ens ho hem muntat a casa perquè pugueu seguir l'actualitat d'una manera més propera i entretinguda de com ho fan els mitjans tradicionals. La nostra idea és seguir com havíem fet fins ara, fent un programa cada 2 setmanes. Però, si la programació de Ràdio Cambrils està una mica més aviagerida, potser podreu escoltar-nos un cop cada 7 dies. No obstant, les condicions són les que són, i no sabem si la qualitat de la gravació serà suficient per emetre bona antena. És a dir, que estem gravant aquest programa sense saber si sortirà a la ràdio, i fins i tot si ho podrem penjar a la resta de plataformes. Però això al capdavall ens és igual, perquè al cap i a la fi el que fem aquí és el que més ens agrada. Durant aquests dies no parlarem del coronavirus com ja ho fan la resta de mitjans. Les dades de contagiats recuperats les podeu trobar a qualsevol programa de la tele, de ràdio o a tots els diaris. El que farem nosaltres serà apropar-vos a algunes notícies que passen més desapercebudes però que igualment són importants. En aquest primer programa fet a casa, per exemple, del que parlarem és de la reducció de la contaminació a les grans ciutats, dels canvis a la selectivitat del 2020 i de Trump i la cursa electoral als Estats Units. L'Aleix a la seva secció ens farà un repàs de la situació del panorama esportiu en l'actualitat, tant amateur com professional. Repassarà les mesures del govern perquè els esportistes puguin sortir al carrer, analitzarà la situació de les grans lligues europees de futbol i de les diferents solucions que es barallen. A més, hi ha coses que mai canvien i a la secció de l'Aleix no trobareu a faltar la millor secció del programa, Partit en temps afegit. El Jordi, per la seva part, avui ens parlarà d'un gènere cinematogràfic menys popular, els documentals. Ens farà propostes perquè gaudim dels millors durant aquesta quarantena i ens parlarà del paper de Netflix en aquest àmbit de l'audiovisual. Tot això, a continuació, El Cant de les Sirenes. Molt bé, doncs ja som aquí una altra vegada, nois. Què tal, com va el confinament? Quant de temps esperant aquest moment? I no esperava tornar a fer ràdio, esperava tornar a fer ràdio des de casa i amb el pijama ficat, però bueno, és una situació estranya. Sí, qui ens havia de dir que el que estàvem desitjant era tornar a la rutina i fer aquelles coses que hem maleït tants cops, fer un cop i un altre. Potser ara ho trobem una mica faltat. Doncs sí, fem ràdio d'una forma diferent, però fem ràdio que, com ja ha dit el Jordi a la intro, és el que ens agrada al cap i a la fi. Així que aquí estem. Parlarem de l'actualitat, com ja us hem explicat, però ho farem d'una manera una mica més light. No seguirem escrupolosament les notícies més importants, sinó que agafarem aquelles que no són tan mencionades o els mitjans grans no li donen la importància que potser sí que se'ls donaria en un context normal. La pandèmia, com ja sabeu, doncs ha significat un gran retrocés per l'economia i per la societat de tot el món. No obstant, té moltes coses negatives que hi hagi aquesta pandèmia en tot el món, com és normal, però també té coses positives i és bo mirar al costat positiu quan les situacions es venen mal dades. La reducció de la contaminació a les ciutats ha estat una de les millors notícies de les últimes setmanes. Un informe d'Ecologistes en Acció ha recopilat dades oficials de les 129 estacions de medició que hi ha repartides entre les 26 principals ciutats de l'Estat i gràcies a aquest estudi s'ha pogut observar com hi ha hagut una caiguda de la contaminació de diòxid de nitrogen, que és un gas que emeten els vehicles de gasolina quan circulen, no? Més concretament, aquestes dades el que reflexen és que els nivells estan per sota del que és habitual en els mesos de març i d'abril en els últims anys. De fet, són els més baixos de tota la dècada en aquests últims mesos. I els números han estat fins i tot elevats per la OMS, que ha celebrat que estiguin per sota del nivell recomanable per primer cop en molt de temps, perquè normalment aquests nivells s'excedeixen del que recomana l'Organització Mundial de la Salut i ara, per sort, tornem a estar per sota dels nivells negatius. Aquesta millora de la qualitat de l'aire ha estat més notable a les ciutats del sud-est de la península que en les ciutats del nord, que en les ciutats cantàbriques o basques. Per exemple, a València ha baixat un 72% els nivells del diòxid de nitrogen, i a Alacant un 69%,
mentre que a Oviedo ha baixat un 42 i a Saragossa un 45. Aquesta diferència entre les dues parts de la península es deu a que hi ha una meteorologia diferent en cada zona. Doncs bé, com podeu veure, tot i així les baixades més petites, per dir-ho d'alguna manera, també signifiquen una reducció considerable de la contaminació, el qual és una gran notícia, per no parlar del 72% aquest, per exemple, de València, que és una gran notícia. Vosaltres què creieu? Que aquestes dades ens faran reflexionar i després de la pandèmia reduirem l'ús dels vehicles individuals, dels cotxes? No parlo ja del transport públic perquè ha de ser una opció, però deixarem de fer servir tant el cotxe? Jo crec que, vistes les ganes que teníem fa uns dies per sortir al carrer a caminar i a donar un tomb, quan puguem desplaçar-nos de nou amb cotxe, això serà una autèntica bogeria, tothom anirà cap a tot arreu a veure família, a veure amics, a veure a tothom, i tot el que hem guanyat fins ara jo personalment crec que ho tornarem a retrocedir, ho tornarem a perdre i ens tornarem a ficar als nivells habituals d'un món en ple canvi climàtic. Podríem dir que ha sigut com un temps mort, que és trist que soni així, però és un temps mort que li hem donat al planeta Terra després de dècades i dècades desgastant i consumint doncs, tots els seus materials bruts, doncs, ens donem una mica la perspectiva de com nosaltres, com diuen per Twitter, nosaltres som el verdader virus i com nosaltres de veritat anem carregant-nos a poc el planeta i que és molt fàcil. Si paréssim en sec com s'ha vist durant aquesta quarantena, doncs només cal veure les imatges de les ciutats sense cap mena de gasos ni de contaminacions, ni de tipus de contaminació. Són unes altres ciutats i potser ens ensenyen el camí de que hi ha una altra manera de concebre els recursos i com vivim en general, també. Doncs sí, Clar, Digues, Jordi, digues. Que evidentment ha sigut com una mica de dir-li al planeta, mira, així és com estaries tu si les coses anessin bé, però el que diu l'Aleix, que evidentment això ha sigut una aturada, però si quan tot torni amb aquesta nova normalitat que ha de tornar tot, no aprenem dels errors i no apliquem mesures per a que les coses vagin millor, doncs no ha tingut cap sentit a nivell climàtic aquest confinament. Sí, Perquè no interessa. Aquesta passa enrere, evidentment, és positiva, però sembla ser que quan puguem, doncs, tornarem a revertir la situació, malauradament. La pregunta és si aquest nou canvi, qui seguirà tenint el poder, i és la mateixa gent que el tenia abans de la quarantena. Per tant, poso molt en dubte que puguin canviar les coses. Sí, perquè pot ser que ja i curt termini. Sí, perquè pot ser que hi hagin canvis polítics també, pot portar moltes conseqüències a aquesta situació. Doncs la quarantena no ha estat l'únic factor que ha afavorit a que redueixi aquesta contaminació, perquè també és cert que hi ha hagut molta pluja i això també ajuda a que la pol·lució disminueixi. I l'estudi aquest d'Ecologies en Acció també parla d'això. No obstant, els científics han fet servir aquest estudi per recordar que hem de tenir cura del nostre planeta i que ens hem d'afanyar en revertir la situació que ens porta cap a un futur incert, que no sabem ben bé què passarà amb el nostre planeta. Llavors, ja heu parlat sobre això. Creieu que els governs aprofitaran que veuen que els resultats de reduir el transport urbà tenen tants bons... És a dir, aquests resultats que s'han vist amb la quarantena, creieu que faran reflexionar els polítics per prendre mesures? Doncs, considero, almenys, que s'hauria de fer. És el moment adequat i oportú per fer què està passant davant. Doncs tots els elements ens indiquen que hem de canviar, que aquesta situació és insostenible, però hi ha dos principals factors. Primer, considero que les empreses tant de petroli com de gas natural, Florentino i companyia, que tots sabem molt bé qui maneja els diners tant aquí a Catalunya, a Espanya i a Europa com els famosos xecs àrabs forrats de pasta i de petroli parts iguals. Primer, les pressions serien molt grans a les grans empreses i, per altra banda, que econòmicament parlant el govern estarà sota mínims. Després de la pandèmia, a dures penes, em pregunto si a dures penes podrem fer front
a la gran crisi econòmica que ens ve al damunt i dubto si de veritat ho poden prioritzar el transport públic com una cosa important a canviar o si simplement doncs, no arribaran a tot. Clar, és que estem amb la mateixa sempre, tornem a estar amb els interessos i jo penso, per exemple, el govern es pot permetre fomentar el transport públic i perdre els ingressos de l'impost de la benzina, que no sé si són molt elevats o no en tinc ni idea, però no crec que deixen perdre'ls així com així. I és només un petit exemple de moltes coses que podem trobar, no? Però algun dia, perdona Jordi, però algun dia s'haurà de fer aquest canvi. És a dir, no podem estar sempre cobrant l'impost de la benzina, com dius tu. Bueno, ja se n'inventaran un altre per enxufar els cotxes elèctrics d'aquí 20 o 30 anys. Igualment també que les fàbriques tenen un pes important dins de tota la contaminació i aquestes en gran mesura no han deixat de funcionar o si més no han seguit funcionant, tot i que no al ritme habitual, però crec que això també és algo a tenir en compte, que molts cops intenten vendre'ns que el problema del canvi climàtic el generem les persones, però ells amb les seves fàbriques també estan contribuint a que el planeta s'escalfi i no tota la culpa és nostra, ni deixant de consumir plàstics canviarà tot. Només m'agradaria dir-ho. Sí, doncs Bé, no eliminaran tots els transports individuals així d'un dia per l'altre, els governants, però sí que prendran algunes mesures per fomentar aquest desplaçament urbà tant a peu com en bicicleta o amb transport públic, i una d'aquestes mesures que ja s'ha començat a prendre és la reducció de l'espai de calçada a les grans ciutats. Una de les que ho ha començat a fer és Barcelona, i el que ha fet més concretament és reduir l'espai de calçada per donar-li aquest espai a la vorera i al carril bici. L'objectiu més concret d'aquesta mesura és evitar que hi hagi un augment de vehicles privats, perquè amb aquests 3 dies que portem ja de fase 0, d'inici de desconfinament, per dir-ho d'alguna manera, ja s'ha vist que hi ha un augment dels vehicles individuals. Més concretament, ja hem tornat al 45% del trànsit habitual de vehicles per la ciutat de Barcelona. Diumenge al matí, els carrils bicis van incrementar un 300% el seu pas del que és habitual. És moltíssim, jo trobo. Sí, és molt... I les imatges també et conviden a dubtar si de veritat respectaven les distàncies. Van incrementar moltes coses habituals el diumenge. Sí. I és positiu, i seria positiu en una situació normal, perquè que la gent vagi en bicicleta és positiu per la contaminació, com estàvem dient fins ara, i també per la salut i coses d'aquest estil. Però què passa? Doncs que la infraestructura no està preparada per acollir tants ciclistes, no? Llavors ara s'ha hagut de millorar aquesta infraestructura. El transport públic també ha crescut, encara que no tant com les bicicletes, sinó que ha crescut un 12%, i també s'han facilitat algunes millores per als carrils d'autobús que n'hi ha a les ciutats grans, a Barcelona també, perquè aquest transport públic doncs, sigui més àgil i la gent es pugui desplaçar amb aquests mitjans. El tinent d'alcalde d'Urbanisme, Janet Sanz, ha explicat que amb les obres aquestes que es faran fins a finals de mes, ha dit, es guanyaran ni més ni menys que 30.000 metres quadrats per caminar i 21 quilòmetres de carril bici, que déu-n'hi-do. Aquest primer paquet d'obres s'acabarà, com ja he dit, a finals de maig, cosa que sembla que ja estarem gairebé desconfinats, però aquestes mateixes dades ens indiquen que sembla ser que no anirà tan ràpida la cosa, i es faran sobretot amb pintura i amb obra no fixa, tot i que l'objectiu de l'alcaldia és que aquestes mesures s'acabin implementant de forma total, és a dir, després de que estiguem en quarantena. No sé si voleu afegir alguna cosa més abans de canviar de tema. Bueno, simplement comentar que quan molts cops critiquem moltes coses, però em sembla una iniciativa molt bona i feta amb tota la bona intenció i responent a una necessitat que té ara mateix la gent i que té uns beneficis també no només a curt mitjà termini, sinó també a on llarg.
Exacte, que fins i tot coses així doncs, poden acabar per transformar el nostre espai urbà i fomentar la peatonalitat i al final també és el que dèiem abans, la menor contaminació. Al final tot es retroalimenta i jo personalment, que Barcelona és una ciutat referent arreu del món, doncs que faci alguna cosa així em sembla bastant exemplar. Doncs deixem aparcat el tema de la contaminació i de l'urbanisme i tot això, i ara passarem a parlar a un tema que interessa bastant als nostres oients que siguin del 2002, que és el tema de la selectivitat, que ha portat molta cola aquests últims dies, i és que no se sap com s'avaluarà a tots aquests nois que l'any que ve han d'anar a la universitat o començar a estudiar en un cicle mitjà o superior, perquè no es pot reunir tanta gent en un únic espai. Doncs bé, el que ja s'ha decidit és que es canviaran les dates d'aquesta prova i que es farà un mes més tard del que és habitual i que es flexibilitzaran aquestes proves per fer que la falta de classes presencials no afecti els resultats, no? Que seria negatiu tant per als alumnes com per la imatge, diguem així, de l'educació de l'Estat, no? Llavors, nosaltres us explicarem les mesures que s'han pres en les matèries generals, que són les que afecten a tothom, i a més us facilitarem per les nostres xarxes socials un enllaç a un article del diari Ara que explica d'una manera molt detallada la resta de matèries què passarà amb elles. Doncs bé, tant pel català com pel castellà, que són les assignatures de llengua, es mantindrà la mateixa estructura d'examen perquè, segons diuen els experts, aquestes dues matèries no avaluen el temari en si, sinó que és una prova de nivell lingüístic, no? I llavors, canviar l'estructura tampoc seria molt intel·ligent, sinó que facilitar algunes de les proves més teòriques, com poden ser les lectures obligatòries. Els alumnes s'han de llegir uns llibres i respondre unes preguntes, doncs en comptes de 3 preguntes sobre aquestes lectures obligatòries que es fa habitualment, aquest any se'n faran 2. En el cas de l'anglès i les llengües estrangeres s'ha seguit més o menys el mateix criteri, l'únic que en comptes de proposar 2 temes, per fer una redacció se'n proposaran 3, és a dir, que com que és igual que el català o el castellà, una llengua que si no la portes treballada durant molts anys, en un dia no et pots posar completament al dia, d'aquesta manera doncs, la gent té més opcions i li pot resultar més fàcil l'examen. I per últim, l'última matèria general és història, que és la que ha patit més canvis de les matèries generals, i és que fins ara els alumnes havien de triar opció A o opció B, dins de la qual hi havia 2 preguntes, i ara hauran de triar entre les 4 preguntes 2, és a dir, que tindran també més opcions per configurar el seu examen, diguem-ho així. Què us semblen a vosaltres aquests canvis? Creieu que són justos o que s'haurien de fer d'una altra manera? Bé, és evident, no?, que tot el que està passant ens està fent adaptar totes les coses del nostre dia a dia. La selectivitat doncs, no podia passar-ho per alt. Sobre les proves que has anat comentant, aquestes de la fase general, les llengües, jo faig aquí un llamamiento a tots els estudiants que hagin de fer la selectivitat. Sapigueu que les llengües són molt fàcils a la selectivitat i és fins i tot estrany que al meu semblar que ampliïn preguntes i opcions per en aquest cas la redacció d'anglès. Jo sincerament no les hauria tocat perquè crec que són proves que estan molt ben elaborades en el sentit de que fan que l'alumne mostri el seu coneixement de la llengua, però tampoc cal flexibilitzar-les perquè ja són flexibles de per si. En el cas d'història, tots sabem que el temari d'història de batxillerat és un temari dens i que sense l'ajuda del professor al costat, doncs, evidentment cal fer una adaptació, però en cap cas posar-ho més fàcil. Jo tampoc faig una crida aquí a que els hi preguntin en quin any va començar la Guerra Civil, sinó que es facin les preguntes de sempre, però donant més marge i donant més opcions, que és el que s'ha fet, no? Perquè una facilitat més, ficar-los una facilitat als estudiants, crec que llavors sí que seria injust per tota la gent que ha fet la selectivitat fa molts i molts anys, no? En cap cas fer-ho més fàcil, sinó fer-ho més flexible. I sobretot apel·lar a l'empatia tant pels
la gent que ara està estudiant el temari i que ho ha hagut d'estudiar des de casa, i la mateixa empatia envers el simple fet de que potser no s'arriba al nivell que s'hauria esperat d'altres anys, però s'hauria de mirar, o sigui, s'hauria d'adaptar a la situació corresponent. El fet de que potser hi ha un descens de notes o hi ha una pujada de notes, com part del fet en si del coronavirus. Serà interessant veure-ho quan surtin les notes de tall i aquestes coses habituals del mes de juliol, que enguany hauran de ser el mes d'agost, igual que la inscripció universitària, i serà interessant veure una mica com afecta aquesta reformulació de les PAU dins de les notes d'entrada a les diferents carreres universitàries. Sí, respecte al que deia el Jordi de la dificultat de les preguntes, en cap moment en aquest comunicat s'ha fet referència a com seran les preguntes, és a dir, que s'intueix o s'envia el missatge que les preguntes tindran la mateixa dificultat i que l'únic que canvien és l'estructura de l'examen. Si tens més opcions representa que és més fàcil, però les preguntes en si no seran més fàcils. Bé, si no teniu res més a dir, doncs passem a l'apartat de notícies internacionals, perquè en aquest temps que hem estat inactius, que no hem fet programa, han passat bastantes coses a la política internacional, perquè el coronavirus ha frenat moltes coses, però el que no ha frenat és la política. I és que als Estats Units, si recordeu, perquè vam estar parlant d'això abans del Perón, hi havia unes primàries dins del Partit Demòcrata per escollir el que seria el rival de Trump en les eleccions d'aquest any, no? I en aquesta cursa hi havia Joe Biden, que va ser el vicepresident de Barack Obama, i hi havia Bernie Sanders, que era de l'ala més esquerrana, diguem-ho així, del Partit Demòcrata. Doncs bé, aquest últim, en les últimes setmanes, o just abans de començar el confinament, diria, si no recordo malament, es va retirar d'aquesta cursa electoral perquè no es veia amb els suports suficients o amb els vots suficients com per guanyar en les votacions a Biden, i d'aquesta manera Joe Biden serà el rival de Trump a les eleccions nord-americanes de l'any 2020. Doncs bé, la situació actual en el que els Estats Units es troba, que és una situació molt complicada perquè recordem que és, si no m'equivoco, el país amb més infectats del món ara mateix. Si m'equivoco, corregiu-me, perquè ara mateix no tinc les dades al davant. També diré que les mesures que estan adoptant no són les més correctes. Bé, sí, només diré això. Només diré això. Donald Trump dient que la gent es prengués lejia per curar el coronavirus, però bueno... Sí, ha rectificat que és important per la vida dels nord-americans. Sí, d'això us anava a parlar, perquè amb aquesta situació Trump ha fet algunes de les seves, i entre les quals, com ha dit el Jordi, una d'aquestes cagades, perdó la paraula, seves va ser sortir en una roda de premsa i dir que si els desinfectants eliminaven el virus de les mans, doncs per què no ens injectàvem tot desinfectant per netejar-nos els pulmons, no, del virus? Ciència. Sí, ciència pura. La seva lògica no li va agradar gaire als científics, que després el van fer tornar enrere, però va donar una imatge bastant dolenta. De fet, el conjunt de la imatge que està donant durant aquesta crisi és tan negativa que ha baixat bastant notablement en les enquestes. Diguem que abans del confinament les enquestes donaven una igualtat absoluta en aquestes eleccions entre Biden i Trump, i és a dir, que hi havia un 50% per cadascú, i ara mateix Trump compta amb un 42% del suport segons les enquestes. Això no ha afectat, sembla ser, a Trump, perquè ha dit que, bé, com sempre, la seva estratègia és negar-ho tot i dir que són fake news. De fet, en una entrevista a Reuters va dir que, literalment, aquestes enquestes són fake news i que la gent d'aquest país és intel·ligent i no creu que posin a un incompetent en el càrrec de president. Sí, li va dir incompetent al seu rival electoral, però ja estem acostumats a aquestes sortides de to de Trump. I, sobretot, després de que acusés aquest mateix rival i per aquesta acusació estigués sotmès a un procés d'impeachment, no ho oblidem.
Vosaltres què creieu, què opineu de la gestió de Trump de la crisi del Covid-19? Creieu que és positiva o negativa, que afectarà per bé o per malament al país? Podríem dir que, de fet, sempre s'ha parlat, no?, de que cada poble es mereix, cada poble té el govern que es mereix, i podríem dir que ja de començament el fet de no tenir unes estructures sanitàries públiques i obertes a tothom d'inici ja tenen bastanta batalla perduda contra el coronavirus. I el fet del missatge que donen de o tens diners i seràs curat o no en tens i ningú vetllarà per tu, doncs jo crec que és un greu agravant i que segur que li pesaran molt, per desgràcia, tots els morts i tots els ferits que s'acabin portant el coronavirus als Estats Units, però tot i així tots sabem que Donald Trump té un públic molt fidel, aquell famós interior dels Estats Units que ningú sap què es trama per allà, però tothom vota Trump. Sí, però malgrat tot també Donald Trump no només li està afectant la crisi del coronavirus, sinó que també hi ha hagut una polèmica últimament amb unes declaracions que va fer insultant el seu cap de premsa de la campanya electoral, i això no ha agradat gaire als mateixos republicans. Per tant, no sé, sembla que Donald Trump... Jo era un home que en aquests 4 anys de mandat me pensava que faria coses més boges i al final s'ha controlat bastant, i estava pensant que realment l'home en el fons tenia una mica de seny i sabia què és el que havia de fer per ser reelegit, però sembla que no, sembla que aquest seny que havia anat agafant durant aquest últim any sembla que l'ha perdut de cop ara dient que la gent es foti i així ho amb vena. És com que li ha pillat per sorpresa aquesta situació, no? Bueno, evidentment li ha agafat per sorpresa, però diguem que no estava preparat políticament per tenir una resposta en aquesta situació. Exacte, jo crec, o sigui, la seva estratègia política no contemplava això, bueno, sí. Ni la seva ni la de ningú, però de fet tenia una estratègia que jo crec que s'ha vist pertorbada ara amb la crisi del coronavirus. I que hi havia països que tenien un escut més o menys preparat i n'hi havia d'altres com els Estats Units que no tenien literalment res per contrarrestar el coronavirus. Sí, al principi van optar Trump va optar per un missatge més negacionista, que no era per tant, coses així, no? Bé, en conclusió, el que ha comportat això és que Biden ara està amb avantatge a les enquestes per aquestes eleccions que es celebren al novembre, però quan tot semblava que tot era positiu per Biden, que ell està tranquil·lament tancat a casa, gairebé no té exposició pública i per tant no pot cometre errors mentre Trump té tota la pressió a sobre, quan tot semblava que està tranquil per Biden, de sobte ha sorgit una acusació d'abús sexual d'una dona que va treballar per a ell el 1993 i això doncs també el deixa tocar també, i sorprenentment els dos candidats a president dels Estats Units no estan donant una molt bona imatge. I bé, en un inici, quan va sortir aquesta notícia, els mitjans no li van donar molta importància, però a poc ha anat guanyant rellevància i cada cop està més a prop de les portades. Jo només voldria afegir abans de tancar que la crisi aquesta del coronavirus no acabarà amb les eleccions. Quan passin les eleccions nord-americanes el problema seguirà vigent i hauran d'escollir els nord-americans qui volen que els gestioni els efectes de la pandèmia. Jo personalment ho tindria molt clar, però està en les seves mans. Sí. Bé, i tot i que aquesta acusació d'abús sexual sobre Biden encara no ha estat portada als jutjats ni ha estat feta formal, ni hi ha molta informació sobre ella mateixa, tenint en compte l'historial, sense ànim de voler menysprear aquesta acusació, tenint en compte l'historial de Trump, que és un crack, per dir-ho així de forma vulgar, en la manipulació tant de les xarxes com de l'opinió pública i difamar i tot això, és sospitós que quan pitjor li van les enquestes surti aquesta acusació cap al seu principal rival polític. Però bé, aquesta és la situació en la que es troba ara mateix als Estats Units, en plena crisi del coronavirus. Veurem com van avançant les enquestes i tingueu per segur que us seguirem informant perquè són unes eleccions que són molt importants no només per als Estats Units, sinó per la resta del món.
Doncs bé, aquí s'acaba la secció d'actualitat. Ara us deixem amb la secció d'esports que la porta l'Aleix. Bueno, bones, com esteu tots? Hem tornat en aquesta secció, la secció d'esports. Bueno, no us enganyaré, us seré sincer. Puc informar de coses, però al final el principal problema que tenim tots és un sol rival, un sol enemic, que és el coronavirus, i podríem dir que s'han pres un temps mort al món de l'esport. Però tot i així, hi ha coses, el món segueix girant i sempre hi ha algú disposat, doncs, a moure's i que nosaltres expliquem el que passa. Per això voldria començar amb la magnífica sortida dels famosos runners, perquè com tots sabreu, doncs Pedro Sánchez va permetre com a part de la desescalada doncs, que la gent pogués sortir al carrer a fer esport i a moure's. El problema, doncs, com sabeu tots i haureu vist per xarxes socials o per notícies, doncs que la gent s'ha llançat literalment en massa al carrer. La pregunta és molt simple per vosaltres. Creieu que aquesta gent feia esport de veritat abans o s'han apuntat molt al carro? Evidentment que no, però les ànsies ens poden, som una societat superindividualista i s'ha vist claríssim aquest cap de setmana que ens donen la mà i ens agafem no la màniga sinó el cos sencer. Però també jo crec que aquesta setmana començaran a sortir les primeres agulletes i els primers mals d'esquena i tot canviarà ja. El cap de setmana que ve tindrem uns quants lesionats i per sort això ens anirà bé com a societat. Sí, no estem acostumats a fer tant d'esport aquí, no tenim tanta tradició d'esportiva com en altres llocs, però a mi m'agrada dir-li a aquest fet tan divertit dins de la situació, m'agrada dir-li el segon boom del runner, perquè va haver-hi uns anys que estava molt de moda això de sortir a córrer i ara de sobte tothom és runner un altre cop i tothom fa postureig a les xarxes socials i tothom... Sí, és veritat que fa 3 o 4 anys tothom va començar a comprar-se roba al Decathlon i rellotges i aplicacions d'aquestes estranyes. Ara tornarà a haver un boom, la gent que fabriqui això, que estiguin atents, perquè si tenim algun oient que fabrica coses per runners, que li foti gasto, perquè... Sí. L'altre dia vaig sortir, i jo no vaig sortir a córrer, vaig donar un passeig amb la bicicleta i vaig passar per al passeig marítim de Cambrils, que bé, vosaltres no sou de Cambrils, però els que ens estan escoltant, alguns sí que hi seran. Doncs, si us feu la imatge, i estava ple de runners, i eren les 8 del matí, i estava ple de runners i gent en bicicleta, gent caminant, i bé, és una imatge que seria molt bonica si no fos pel context, i és evident que el context ha portat aquesta imatge, llavors doncs no sé com valorar-la exactament. També m'agradaria afegir una última cosa per acabar, Aleix, si em permets, és que al final que surti tanta gent pot ser arribar fins i tot a ser perillós, perquè si estem a casa és per una cosa, i si sortim a córrer, un esternut deixa les partícules, el virus, flotant en l'aire durant uns quants segons i una altra persona que vagi corrent darrere teu les pot agafar igualment. És a dir, que hi hagi 1 metre de distància quan vas corrent tampoc és tan important si portes una altra persona al darrere. Però bé, jo no sóc qui ha pres aquestes decisions i tampoc tinc totes les dades i tampoc sóc científic com per jutjar-les. Sí, l'únic que podem donar com a consell a tots els nostres oients és que tu, de fet, no cal que vagis obligatòriament a fer esport o a córrer per poder sortir al carrer. Tu pots anar passejant tranquil·lament, doncs, respectant sempre les normes ja conegudes de distància i de protecció deguda, i l'única diferència és que tu, si fas esport, doncs tens, diguem, un rang limitat de moviment sempre i quan tornis al cap d'una hora del lloc on resideixis. Bueno, i m'agradaria seguir doncs, amb la situació una miqueta de... la situació a les lligues, perquè, bueno, com tots sabeu, un dels principals focus de contagi doncs, són els esdeveniments de masses, i en aquest aspecte doncs, podríem dir que el futbol és el que s'emporta la palma, ja que aplega milers d'aficionats cada cap de setmana als estadis. Podríem posar exemples com la Lliga Holandesa, que s'ha quedat sense campió i s'ha declarat suspesa malgrat la crítica de jugadors, especialment de l'Ajax, l'equip que anava liderant la classificació, o la francesa, on ja directament davant el gegant que és el PSG doncs han decidit donar-li el títol, ja que tenia una enorme coixí de punts respecte a l'Olímpic de Marsella, que era el segon classificat.
Bueno, doncs aquests són dos dels camins que podria seguir la Lliga Espanyola, que com tots sabeu, al final doncs no, Tebas és la persona que s'encarrega d'organitzar la Lliga i de prendre les decisions, òbviament, exceptuant el que digui el Consell de Sanitat, i podríem dir que degut als immensos interessos econòmics, doncs segurament es voldria reprendre la Lliga sempre que les condicions ho permetessin. La meva pregunta és, com veieu que retornés a fer la Lliga? Jo personalment aturaria totes les competicions de futbol, de bàsquet, de qualsevol esport, totes. Aplicaria les classificacions actuals, en aquest cas el Barça quedaria campió i hi hauria equips que es classificarien per Champions, equips que baixarien a segona, equips que pujarien. Jo ho deixaria tot tal com està, perquè amb una situació excepcional, com bé diuen els experts, les mesures han de ser excepcionals també. I competicions com per exemple la Champions, doncs jo la deixaria deserta i la següent temporada ja tornaríem a començar des de zero. És la meva manera de veure-ho, però evidentment la pela és la pela i es farà, com molt bé dius, allò que econòmicament interessi a les lligues i als patrocinadors. Sí, jo vaig molt... Digues, Aleix. Sí, digues. No, simplement comentar això, que el futbol, com molts altres negocis, és un peix que es mossega la cua. I un cop les empreses estan disposades a donar diners perquè juguen partits i publicitar la marca, i és una simbiosi que va engrandint encara més el capital econòmic de l'esport. Els precedents que tenim al passat, que són els que ja has dit, a Holanda s'ha suspès la Lliga totalment, ni guanyadors ni perdedors, per dir-ho d'alguna manera, però diguem que és com un mirall on podem veure el que ens pot passar a la Lliga Espanyola, no? A França s'ha donat el Paris Saint-Germain campió, però això és totalment just perquè portava un coixí de no sé si 12 o 14 punts o alguna així, i és evident que havia de ser campió. Aquí jo crec que hi ha dues opcions, que és acabar la Lliga a porta tancada si vols que els resultats siguin justos, però llavors no hi hauria ingressos per televisió, però no hi hauria ingressos per entrades. I llavors no sé si als clubs els seria rentable o no. Hi hauria un risc important de que els jugadors es poguessin contagiar. Evidentment. Això és important. Jugadors, staff, gent que treballa en un camp de futbol que hi han de ser encara que no hi hagi públic, per tant jo crec que... Clar, això sempre tenint-ho en compte, perquè hi ha hagut casos positius en equips de la Lliga i per això es demana aquests tests, no? Que es facin els testos als jugadors perquè tenen pressa, saps? Els equips volen tornar a començar i per això volen saber si els seus jugadors tenen el virus o no. Potser la part més dramàtica de tot això és que els equips que estan en descens i tenien opcions de lluitar per salvar-se, com pot ser l'Espanyol, que estava últim amb 20 punts, si no recordo malament, sí. Això és la part més trista, perquè baixa sense opció de lluitar, però què hi hem de fer? És una situació que ens ha pillat desprevinguts i no es pot arreglar per bé de tothom. Jo, per acabar, diria que ha estat mala sort per al que anava primer de la Lliga i tenia opcions de guanyar-la, mala sort per al que estava a punt de classificar-se per la Champions i s'haurà de conformar amb l'Europa League, i mala sort doncs, perquè volia quedar-se primera i haurà de baixar a segona. Jo crec que, com el Jordi, que tot s'hauria d'acabar tal com està. Exacte, perquè exceptuant, fent un petit parèntesi amb els esports electrònics, i algun dia en parlarem amb més deteniment, doncs els altres esports han estat cancel·lats i a l'espera de millores, però sempre en porta tancada en cas de retornar doncs, a l'activitat competitiva. I, bueno, aquí estem. Un dia més. Torna el moment esperat. Aquests són riures nerviosos, perquè no saben, no són conscients del partit en temps afegit que els espera. Atenció, Bé, doncs, sense enrotllar-me més, us vinc a parlar d'una de les finals més apassionants de la història de l'Europa League. Personalment és un dels meus partits preferits els últims anys, que és l'enfrontament que va haver-hi entre l'Ajax i el Manchester United, que es van enfrontar el 24 de maig de 2017 amb dos estils de jocs oposats. El resultat va ser un 0-2 a favor dels britànics. A veure, si no sou capaços de treure algun jugador, potser farem alguna enquesta o alguna espècie
de pregunta pels nostres seguidors a les xarxes socials, que ho sembla. Crec que, Aleix, has passat de... Vam fer 2 partits als primers programes que vam poder fer presencialment, 2 partits de nivell fàcil, has passat a un partit de nivell complicadíssim. Sí. Almenys des dels meus coneixements futbolístics. Diria que no l'he vist. Endavant. Jo diria que no l'he vist, però per història suposo que podré recordar algun jugador. Ho intentarem. La porteria estava de l'Ajax Onana, aquell jugador que va jugar al Barça B durant molts anys. La defensa està formada per Veltman, De Ligt, Lidenwald i qui era el segon central que ocupa la defensa de l'Ajax? Blind? No. Mira, Ni idea, estic pensant en algun jugador holandès, però no sé si és no és holandès. No és Ara holandès. mateix us dono una pista. Actualment està jugant al Tottenham. Vertonghen? No. Ah, però sé quin dius, és belga, oi? És belga, oi? Alderweireld? No. No, jo sé qui és, sé qui és, però No és el tipus de jugador que us penseu que és. És belga? És belga o no? No. No és belga? Merda, llavors no sé qui és. És Davinson Sánchez. Davinson Sánchez, jugador la Roca colombià. Sánchez, Aquell és colombià, sí. És jugador colombià. Sí. Ostres, doncs no recordava que estava a l'Ajax abans, veus? Doncs el mig del camp està format per Lasse Schöne, Klaassen i quin altre migcampista faltava? De Jong. Actualment segueix a l'Ajax. Segueix... Ostres, Van de Beek. Ho anaves a dir, no, Jordi? No? Sí, anava a dir De Jong, que és el que em venia al cap. No, però actualment segueix a l'Ajax. Aquest any ha estat jugant a l'Ajax, però marxarà en un club anglès. Van de Beek l'he dit, no sé si m'has escoltat. No. No ho és, no? Us he agafat amb banys, Manuel. Sí. Avui, Aleix, T'has passat Avui a he sigut cruel, dificultat. avui m'he sabat molt. Doncs el jugador que faltava era Hakim Ziyech. Jugador esquerrà molt bon peu. Sí. La davantera formada per Traoré, Dolberg i James. A veure si al Manchester United sí que us sona algun jugador. Qui era el porter del Manchester United? De Gea. De Gea. No. No. Quin era l'altre porter? Sabia que diria que Era no. pregunta trampa. Clar que era... Com era? Ostres. És que segur que ho És diràs igual, i ho sabrem. Sí. És un porter llatinoamericà, estic segur. Sí, és argentí. Argentí. Sí. Argentí. Romero? Sí, molt bé. Bé. Romero. Menos mal. T'he vist. Val. La defensa formada per Valencia, Smalling, Blind i Darmian. Llavors, un mig del camp on hi havia Ander Herrera, el famós Fellaini, Pogba, Mkhitaryan i... És que has dit tots els que tenia pensats. Mig del camp del United, ostres. Encara hi és el United? Sí. I us diré la nacionalitat, si no ho veieu clar. Conegut, És anglès? No, Merda, no sé qui és. és espanyol. És espanyol. Espanyol al United... Juan Mata. Sí, Mata molt bé. United. Molt bé, Jordi. Juan Mata, sí. Allí t'he vist, I tancant en davantera Rashford. Bueno, us he vist... Avui t'has Avui passat, hauré de buscar haurem d'afluixar els partits més motors. assequibles i mítics, però fins aquí el partit en temps afegit i li dono ja pas al Jordi amb la seva secció de cultura. Abans de començar amb el tema del dia, si em permeteu, companys, m'agradaria fer una menció al trist final que ha viscut la revista Rock Deluxe, tot un referent dins la premsa musical, i que s'ha vist obligada a tancar per culpa de la situació actual. El número d'aquest mes de maig han dit que serà l'últim que editaran, però de ben segur que la seva estela mai s'apagarà per a tots aquells amants de la música i de les cròniques de discos i de concerts ben fetes. Dit això, reprenem la secció de cultura gairebé de la mateixa manera que la vam deixar, perquè vam acabar parlant de cine, de Tarantino, i tornem a parlar de cine, però aquest cop ho fem d'un gènere cinematogràfic que d'entrada a molts potser us tiren darrere. Avui parlarem de documentals.
Molts cops tenim una imatge del documental, no? Aquells documentals de la 2, amb una veu en off bastant soporífera, parlant-nos dels lleons de la sabana africana quan se'n van a caçar, però per sort els documentals també van fer el pas de mil·lenni quan tocava i han aconseguit superar aquesta imatge més antiquada i s'han obert una quantitat inimaginable de temàtiques on ben segur que trobareu alguna cosa que us interessi. Nosaltres avui us presentarem alguns documentals que heu de veure aquests dies quan no tingueu res a fer, perquè és important també conciliar el teletreball i els estudis amb una mica d'esport sense convertir-vos en uns runners posturetes que van contagiant pel carrer, i també una mica d'entreteniment mirant pel·lícules o aquests documentals que avui us portem. Són pel·lícules dinàmiques que de ben segur que us atraparan i que alguna que altra cosa descobrireu. Aleix, Andreu, no sé si vosaltres soleu mirar documentals, si no heu vist alguna aquests dies. És un gènere que consumiu habitualment? Sí. O... Habitualment no, però de tant en tant sí que considero que és necessari fer aquest exercici de veure els documentals i potser intentar mirar la petita pantalla d'una manera en què no veiem normal. Sí, jo igual que l'Aleix tampoc en miro habitualment, però si veig algun que m'interessi, que parla d'un tema que m'interessa, doncs el fico i no tinc cap problema, em semblen interessants. Doncs jo us en porto uns quants més, si algun no el coneixeu. Arrenquem amb una primera recomanació que no és un documental en si, sinó que és un cineasta, que és Michael Moore, que és un senyor nord-americà reconegut i premiat amb premis Oscars fins i tot per les seves crítiques audiovisuals als governs americans i a la globalització. És un home bastant punyent. Si no heu vist mai cap documental seu, jo us recomano Que invadimos ahora, que és una bona opció per entrar en el món de Michael Moore, que és un documental bastant irònic sobre per què Estats Units hauria d'invair certs països i quin benefici en trauria. Potser amb els temps que corren encara aprendrien més coses i tots els nord-americans. Evidentment, Moore no està defensant cap invasió, que la gent no s'espanti, sinó que el que ell intenta amb aquest documental és mostrar com altres països han resolt conflictes que encara estan vius dins dels Estats Units. En aquesta línia de documental nord-americà de principis del 2000 hi trobem Super Size Me. Jo m'agradaria llançar la pregunta si algú s'ha parat a pensar mai en què passaria si estiguéssim un mes seguit menjant al McDonald's. Jo crec que la cosa seria bastant greu. Però no cal que ho proveu. Més que és la fantasia dels nens de 5 anys. Encara no podeu anar al McDonald's i millor que no ho feu. Perquè si veieu el documental... Dis, Andreu. No, jo aquest sí que l'he vist. Ara que l'has mencionat, me'n recordo, És molt interessant. És un documental protagonitzat per Morgan Spurlock, un senyor dels Estats Units, que el 2004 va demostrar que menjar un mes seguit al McDonald's o en un restaurant de fast food doncs no només afecta a la salut i al pes d'una persona, sinó que també ho fa a tots els nivells de salut, fins i tot al seu estat emocional i amb les seves relacions. No vull anticipar res, però si veieu el documental notareu que la seva relació amb la seva parella doncs, també es veu afectada per això. Sí, se't treuen les ganes de menjar una hamburguesa, la veritat. Exacte. I no només hamburguesa, perquè el senyor prova tot el menú que té el McDonald's. A inicis dels 2000 també va veure la llum Una verdad incòmoda, un documental sobre el canvi climàtic que va fer també un vicepresident. Avui estem parlant de molts vicepresidents. Doncs Al Gore, vicepresident de Bill Clinton als Estats Units, va aconseguir fer obrir els ulls de molta gent quan el canvi climàtic no estava a l'agenda política ni social ni d'un tema recurrent. L'impacte d'aquesta cinta divulgativa va fer fa que sigui altament recomanable encara avui el seu visionat per despertar-nos aquesta mica de consciència ecologista tan i tan necessària. I si el vostre és la música, que segur que molts dels vostres oients són uns autèntics melòmans, us portem 3 opcions per a que no podeu deixar escapar aquests dies tampoc. Pels fans dels Beatles, 8 Days a Week, que us explicarà com vivien aquests 4 músics de Liverpool, les conseqüències d'aquella Beatlemania desenfrenada de joves corrent al seu darrere i perseguint-los. Pels amants del pop espanyol i especialment de l'Alejandro Sanz, Lo que fui es lo que soy, és el documental que va produir fa un parell d'anys i us aproparà a la persona que s'amaga darrere del músic, que de vegades ens pensem que són divinitats els músics i hi ha persones darrere, i també us explicarà una mica com va assolir allò que ell tant i tant somiava de jove. I
I finalment, la recent estrena dels Beastie Boys Story. Agradarà a tots els seus fans dels Beastie Boys i aquells que no sabeu qui són els Beastie Boys, aconseguirà que us n'enamoreu, tal com ho vaig fer jo quan vaig escoltar el seu Listen Set to Free, un disc altament recomanable també. Aprofitem i ho diem ja. Jo igual me'l miro el del Sanz, perquè a mi m'agrada molt l'Alejandro Sanz, igual me'l miro i tot. I fins i tot, si no us agrada, jo Alejandro Sanz no és un artista que m'hagi despertat moltes emocions, però és un documental molt i molt interessant que està a Netflix. I parlant de Netflix, també publicitat a Netflix. Netflix no paga el cant no ens paga, no. Però... ens podria pagar. Estaria bé, ho llancem, senyors de Netflix, si ens escolteu. Els senyors de Netflix el que sí que van fer va ser aprofitar-se una mica d'aquesta nova popularitat dels documentals, i no només amb produccions cinematogràfiques, sinó també amb sèries documentals que estan molt i molt bé i que aporten en alguns casos informació nova, històries i fets que ja coneixem. S'han colat fins i tot als Premis Oscars de millor documental i és que és una de les meravelles que té amagades Netflix, perquè Netflix, per la gent que no ho sàpiga, té més coses a part de les sèries que us surten allí a recomendados, té moltes més coses i us animem a explorar el seu fons d'armari. Fons d'armari on trobem documentals com A Secret Love, una estrena recent, de fa molt i molt poc, que parla de dues dones que es coneixen als anys 40, quan l'homosexualitat era un delicte encara, i després de tota una vida juntes acaben explicant la veritat a les seves famílies i dient-los doncs, que són parella. Si aconseguiu veure el documental sense que s'us escapi una llàgrima, expliqueu-nos com ho heu fet perquè és realment impossible. En aquesta línia també Netflix ha produït fa ben poc Una revolució a tota regla, una història de només 26 minuts que es pot mirar mentre fregues els plats gairebé i explica una mica com les dones de la Índia descobreixen el que és la seva menstruació i com tractar-la, no? Que és una cosa com molt comú aquí a Occident, que ningú se sorprèn pel que sigui la menstruació, doncs allí és un tema bastant tabú. I es veu com un grup de dones s'organitzen per fabricar les seves pròpies compreses, no? I vendre-les a un preu assequible per tota la gent doncs, que no es pot permetre pagar una compresa. I el més curiós és quan veus els homes que no en tenen ni idea de què és la menstruació i quan veuen que fan les compreses els tios es tornen bojos, pensen que estan fabricant penyals pels seus fills. És molt interessant. Són només 26 minuts i jo us la recomano moltíssim. I per acabar, em sembla imprescindible parlar de Everybody's Everything, el documental del Lil Peep, el que podria semblar un documental sobre un simple traper que acaba morint abans d'hora per sobredosi, com molts músics, tristament. No és això, és un documental que aconsegueix endinsar-nos en la vida d'un jove que va perseguir durant tota la seva vida la felicitat i que al seu entorn doncs, no el van deixar ser tot lo lliure que ell hagués volgut. És realment commovedor i la veritat és que a mi em va tocar molt i encara que el trap sigui l'antítesi d'allò que pugueu escoltar habitualment, no us podeu perdre aquest documental per a res del món perquè us trobareu cara a cara amb la fragilitat de l'ésser humà i de com pot acabar trencat i corromput per culpa d'aquells que l'envolten. Bé, jo ara acabo de fer una descàrrega de recomanacions, segur que alguna us les deixarem totes per les xarxes socials per a que les pugueu revisar i trobar la que més us interessi. Companys, no sé si vosaltres voleu fer alguna recomanació d'algun documental també per afegir-la en aquest llistat que hem narrat avui. Sí, bé, doncs jo voldria fer tres petits incisos a documentals. El primer és seguint la tònica dels documentals de Netflix i musicals. De fet, el documental que dediquen a Bob Dylan, rodat per Martin Scorsese, la veritat és que em va semblar un molt bon documental i perfecte per aprofundir la figura d'aquest gran músic que de fet és Premi Nobel de literatura i per altra banda doncs, una mica tirar cap a casa i esmentar només Ciutat Morta i Operació Palace, que són dos documentals d'aquí a prop i que confronten cara a cara en no només la temàtica que parlen, sinó com vivim com a societat i com ens informem, ens deixem d'informar. Sí, jo com he dit al principi acostumo a mirar documentals que em criden l'atenció per als temes que tracten, perquè són temes que m'agraden. I jo he vist pocs documentals últimament, però dos dels que me'n recordo són Take the Ball, Pass the Ball, que parla sobre
al Barça de Guardiola i amb testimonis reals i amb el mateix Pep Guardiola al final, en què ens donen la seva visió d'aquella època daurada del Barça. I també l'últim que m'he vist és Tarantino Total, que parla sobre el director del qual vam estar parlant en l'últim programa, en el segon. I també, al igual que l'altre documental, també hi ha testimonis reals d'actors i de productors que han estat acompanyant el director americà durant la seva carrera des dels 90. I si vols afegir alguna més, Jordi? Segur que són propostes molt interessants, les sumarem en aquesta llista que us compartirem per les xarxes socials i també us animem a que si teniu algun documental predilecte doncs ens el recomaneu i el farem arribar als nostres oients. Doncs bé, això és tot el que teníem que dir-vos avui i no tenim més temps per parlar més amb altres, així que moltes gràcies per escoltar-nos. Moltes gràcies també a Ràdio Cambrils per oferir-nos l'espai i donar-nos l'oportunitat de fer el que ens agrada, que és fer ràdio. Moltes gràcies a l'Aleix i al Jordi per estar aquí també. I també comentar que podeu escoltar i recuperar el programa a la web de Ràdio Cambrils, si tot va bé, esperem que sí, sisplau, a YouTube, Spotify i iVoox. I no oblideu, abans de marxar, seguir-nos a les xarxes socials. Estem a Twitter, @elcantsirenes, i a Instagram, @elcantdelesirenes. Allí us trobareu tots els enllaços i coses que m'he anat explicant avui, ho tindreu tot allí. I no sé si voleu dir alguna cosa més. Doncs no, això és tot i ens veiem aviat, companys. Adeu. Quan tornin